després de investigar diferents centres, entre d'altres, per exemple, centres de, com els del TEP, com els de la xarxa Òmnia, i també locutoris i cibercafés, etc. Nosaltres el que vam veure és que hi havia una relació dels joves amb la tecnologia molt positiva, però una relació en la que en els darrers anys les noies no hi eren. I davant d'aquesta absència és quan ens comencem a fer preguntes de què està passant amb les noies. El que hi ha després de mirar els números, per exemple, de matrícula a les universitats, el que trobem és que en les universitats les carreres d'informàtica tenen entre un 15 i un 17% només d'estudiants que són noies. Que, per tant, les noies no estan, tot i que són usuàries de les tecnologies amb un gran número, i de fet amb un número equivalent o fins i tot superior al dels nois, hi ha un punt en el que no passen al nivell expert, quan molts nois sí que hi passen. Hi ha potser la imatge de que l'estudiant d'informàtica és un estudiant que és un apassionat dels videojocs des de jove, no? I que d'aquesta manera ha anat entrant, apassionant-se per descobrir com funcionen els videojocs, els ordinadors, per descobrir trucs, no? Participant en fòrums, intercanviant informació, etc. Per tant, és una persona molt, diguem, que fa una vida molt vinculada a l'ordinador, no? I relacionant-se, doncs, sobretot amb l'ordinador, a través de l'ordinador, també amb altres persones, amb aquesta finalitat. I que aquesta és la manera en què la gent s'interessa per la informàtica i arriba a la informàtica. I de fet nosaltres el que veiem és que aquesta imatge no és així. És a dir, molta gent arriba a la informàtica a través d'altres rutes, i especialment les noies. Són noies que tenen altres preocupacions, per exemple, que volen fer coses útils, coses aplicades que serviran per solucionar problemes reals. Són persones que tenen curiositat per saber com funcionen les coses. Són persones de vegades també implicades en comunitats, políticament implicades, i que saben que la informàtica és un mitjà també de lluita, i per tant són persones amb una diversitat de maneres d'arribar a la informàtica que no es correspon a la imatge estereotípica que en tenim del friki o del jiqui d'aquest perfil, no? Les anomenem rutes invisibles bàsicament perquè no es coneixen, és a dir, no se sap que un pot tenir interès per estudiar informàtica partint de molts altres llocs, no? I com que no se sap i no es veuen aquestes rutes, aquestes maneres d'arribar-hi, molta gent es descoratja, perquè molta gent pensa: jo no sóc un friqui, jo no sóc una persona que estic tot el dia a l'ordinador, jo no sóc una persona que m'agradin els videojocs d'aquesta manera, no? tan apassionada, i per tant consideren que potser no és o no es corresponen al perfil de l'informàtic i no entren a la carrera. Una dificultat important que nosaltres trobem i que elles també ens han explicat que l'han superat però que segurament altres noies no, és el que es pot anomenar el discurs neurosexista. El discurs neurosexista és un discurs que circula molt, que la gent l'ha assumit i que se'l creu, també perquè hi ha gent que el difon, i que el difon des del camp de la ciència, desgraciadament, que diu que les noies tenen habilitats diferents als nois i que no són tan bones en els camps, doncs, de la ciència, de les matemàtiques, etc. Bé, això és totalment fals. No hi ha cap diferència en habilitats, però sí que genera una situació en la que es difon aquest estereotip i tant nois com noies l'assumeixen. Llavors, això és una dificultat a vèncer. De fet, això és el que s'anomena en molts estudis, és el que hem anomenat en psicologia social l'amenaça de l'estereotip. És a dir, tu ets una noia, saps que hi ha aquest estereotip, i quan et trobes davant d'una situació difícil o en el cas de resoldre un problema, de vegades et poses un pes superior sobre tu mateix, una càrrega, val, que prové d'aquest estereotip i que et fa pensar que potser fallaràs, potser no ho faràs bé perquè ets noia, no? I a més tens la pressió de dir: ara si ho faig malament diran que les noies no en saben. Perquè de fet quan un noi s'equivoca, s'equivoca ell, però quan una noia s'equivoca són les noies que no en saben. Llavors aquest estereotip és molt fort i és una pressió molt forta que cal vèncer. Ho hem oblidat completament, perquè com que nosaltres sempre reconstruïm el passat en funció del present, i en aquest present nostre tendim a creure que la tecnologia és cosa d'homes, hem esborrat de la nostra memòria que les primeres persones que van programar ordinadors
van ser dones, que la primera persona que va començar a imaginar alguna cosa semblant a un programa informàtic va ser una dona, i que de fet en els anys 50 i 60 les programadores estaven al 50%, és a dir, era una professió en la qual hi havia una igualtat en quant a números, i això va anar caient. A partir dels 80 encara hi havia al voltant del 34-35% d'estudiants noies d'informàtica, però això ha anat baixant. Això també m'agradaria deixar-ho clar, perquè hi ha molta gent que és optimista, que pensa que amb la difusió de les tecnologies, ara que tothom les fa servir de la mateixa manera, que som iguals a l'hora de fer servir ordinadors i a l'hora de fer servir tablets i mòbils i tal, les noies aleshores efectivament els agradarà i això, i s'enganxaran i tiraran amunt. Bé, això no és el que està passant. És a dir, el que està passant en els darrers anys, des dels anys 90, és que cada vegada hi ha menys estudiants d'informàtica que són noies. No és gens igual. De fet, hi ha moltes diferències. Aquest és un problema realment dels països occidentals, és un problema d'Europa, és un problema d'Austràlia, és un problema dels Estats Units, és un problema de tots els països occidentalitzats en aquest sentit. En aquests països és on estan desapareixent les noies de la tecnologia. No passa així en els països de l'est asiàtic, per exemple, on la tecnologia no està associada a un gènere i, per tant, es considera un espai o una carrera que és adequada per les noies, i les famílies promouen que les seves filles estudiïn informàtica, per exemple. No han de fer veure que aquest problema no existeix. De vegades enfrontem els problemes dient no, tothom, tractarem a tothom igual. No podem tractar a tothom igual, perquè aquest és un problema que existeix i és un problema real. Per tant, el que hem de fer com a formadors, com a dinamitzadors, és conèixer aquest problema, saber quines són les dades i aleshores pensar a partir d'aquí què podem fer per enfrontar-ho, sabent que aquests estereotips hi són, que aquests discursos circulen, que aquestes discriminacions existeixen, i per tant treballar a partir d'aquest coneixement. Bàsicament sí que cal animar, i cal animar proactivament a les noies a ficar-se en aquest món. Una manera de fer-ho, penso, és a través del codi i d'ensenyar codi. El codi és un llenguatge. Estereotípicament se'ns ha dit sempre que el llenguatge és cosa de noies, doncs donem-li la volta a l'estereotip i diem, ah sí, molt bé, vosaltres sou bones pel llenguatge, això és un llenguatge, doncs anem a ficar-nos-hi.